sinceres, egòlatres rares, donant via lliure a l'instint animal, mirant com ens brillen les cares. I que brolle la ràbia d'un crit ancestral, i que fem de la por una dansa tribal, i que perguen i paguen amb sang esta fam, que no tot en la vida és faena, que morir és no viure lluitant. Perquè considero que és més necessària que mai la intervenció política municipal. I ho faig amb UM9CUP perquè és la garantia que les noves formes de fer política deixin enrere els temps foscos de la inactivitat i la incapacitat d'arribar a acords, de tractar el ciutadà com el client d'una empresa de serveis. Aquests 2 anys no han estat fàcils. Hem hagut de trencar dinàmiques enquistades de 14 o 16 anys. Hem hagut de demostrar que amb més dedicació i menys sou es pot fer més i millor. El compromís de fer de l'Ajuntament un garant dels drets socials i la igualtat d'oportunitat de veïns i veïnes, que eviti que ningú sigui discriminat ni quedi enrere, que garantitzi que avancem socialment cohesionats i enfortits com a comunitat, que planti cara a l'exclusió social i que mai més repeteixi allò de ho sento però no podem fer res. El compromís de fer de l'Ajuntament una eina eficient, dinàmica, sensible a les preocupacions de la ciutadania i eficaç en la seva acció. Un Ajuntament que faci de la participació i la transparència no un eslògan, sinó una realitat que ens immunitzi per sempre més de la corrupció. I no ho fem des d'un posicionament personal, sinó des de la col·lectivitat, d'una organització Comunitat Municipal Nou que des de l'esquerra i en plantejaments de radicalitat democràtica ha donat sobrades proves del seu compromís amb el municipi, amb el país i la seva gent. Està clar que no ho podrem fer sols, que necessitem una majoria social que faci possible fer realitat totes aquestes propostes que ens hem plantejat tirar endavant, perquè amb la unitat sí que podem. Aquest 24 de maig podem treballar per un ajuntament al servei del poble o per tornar al clientelisme i a l'amiguisme. Aquest 24 de maig podem treballar per l'economia social i per l'ocupació o podem tornar a enfonsar el teixit productiu del nostre municipi. Aquest 24 de maig podem treballar pel territori, per recuperar l'espai públic des de la sostenibilitat o podem mirar cap a un altre costat i guardar els problemes en un calaix. Amics i amigues, aquestes eleccions municipals ens col·loquen en una cruïlla en la que hem de decidir fer un pas endavant o tornar enrere. Comença un nou projecte que ve de lluny però que vol anar més enllà. Aquest 24 de maig ens cal treball i compromís. Aquest 24 de maig és l'hora d'Unitat Municipal Nou CUP.